El proper 21 de setembre, en Jordi Pessarrodona és citat a declarar acusat de desobediència greu, pel simple fet de defensar el referèndum de l'1 d'octubre. Avui, des de Brussel·les, exigim la seva absolució i li enviem tot el suport i l'escalf. No estàs sol, company. Només dir-te que portem 3 anys de molta repressió, ho estem patint moltíssim. És una persecució ferotge vers amb una persona immensa. Hem caminat colze amb colze tot aquest temps i recolzant-nos mútuament. Dir-te que el dia 1 és el judici. Només desitjo que aquest judici no sigui un judici farsa i que tot aquest malsomni s'acabi d'una vegada. T'estimo moltíssim, carinyo, que sempre estaré amb tu, sempre estic amb tu, sempre t'he dit que tu i jo som un i que caminarem junts sempre. I com tu dius, posa'm somriure i un nas de pallasso a la teva vida. Avui t'enfrontaràs amb una justícia corrupta, amb un estat que ens vol reprimits, amb el cap clot. Et desitjo, la veritat, molta força i que segueixis endavant com ho estàs fent dia a dia. Rep una fortíssima abraçada i tot el nostre suport, que saps que el tens de milers i milers de catalans. You must keep on trying, smile. What's the use of crying? You find that life is still worthwhile if you just smile. You will find that life's worthwhile. Benvolgut, Jordi. Aquest és un missatge per enviar-te tot el meu suport, tot el meu agraïment pel teu compromís, perquè sàpigues que estic i estem tots els a l'exili al teu costat en aquests moments. Hi ha moltes cares de la repressió, però també hi ha moltes cares de la dignitat. Tu ets una d'elles. Ens vas donar molt de coratge i ens en continues donant. No oblidarem mai els teus gestos, el teu compromís, la teva proximitat, el teu escalf. Per tant, tot això en aquests moments t'ho volem retornar, t'ho vull retornar, amb un agraïment embolicat amb un llaç molt bonic i amb el desig que tots plegats, per començar tu mateix, tots els de la presó, tots els de l'exili, ens puguem retrobar, puguem celebrar, perquè vol dir que estem celebrant la llibertat. Molts d'ànims. Bon dia. Des del bri d'aire fresc que tinc aquests dies, esperant la resolució del tercer grau, t'envio molts ànims i una abraçada groga i lila. Com sempre, continua valent i ferm com fins ara, que ja saps que la fermesa i la dignitat és el que ens honra a tots nosaltres. Endavant i segur que ens en sortim. Hola, Jordi. Un missatge molt breu per enviar-te una gran abraçada i tota la força de la que sóc capaç d'apretar-te, recolzant-te pel dia 21. Estem amb tu, ja ho saps perfectament. Petó ben gran. Jordi, la gent de l'Assemblea Nacional Catalana, la gent del Bages, la gent de Manresa i per extensió l'organització a nivell nacional, t'enviem una abraçada molt forta. No defalleixis, estem amb tu, no caminaràs pas sol i ens queda molta feina per fer. Aquell d'octubre vam guanyar una batalla i ha de servir d'exemple per acabar de guanyar-ho tot. Per tant, aquí estem, al teu costat, colze a colze. Visca la terra! Perquè volem una república catalana on no es criminalitzi l'art com a mitjà d'expressió política i també perquè tenim molt clar que ens mereixem exercir el dret a l'autodeterminació amb l'objectiu de la independència, ara ens toca tornar-hi a ser a totes i tots
per fer suport i donar costat a en Jordi Pessarrodona. Tots sabem que, com a tants represaliats, a en Jordi li toca presentar-se davant de judici aquest dilluns 21. L'acusen de desobediència greu, quan en realitat el que va fer és posar-se aquest nas vermell. Per tant, Jordi, com sempre fas tu, estàs a peu de carrer amb tots nosaltres, ara et donem tot el suport del món. Ànims, força i molta sort. Soc en Carles Follols i aquest és un missatge per Jordi Pessarrodona en nom del Consell Local de la República de la Ciutat de Vic. T'enviem des del Parc d'Osona un missatge ple de força i un agraïment molt gran per llançar les bones. Hey Jordi, que t'envio aquest vídeo per donar-te tot el meu ànim i apoyar-te, que seguirem lluitant per totes les detingudes i per tots els represaliats d'aquest estat de presó. Visca Catalunya i bueno, que una forta, molt forta abraçada i que no estàs sol. Hola Jordi, sóc el Tuta, sóc fotògraf i he col·laborat molt amb el dels presos polítics, aquí lledoners i els exiliats i amb tu, evidentment, i estic amb tu, tens de mi tota la solidaritat, tot el respecte i bueno, vaig acompanyar a Madrid al Tribunal Suprem per veure realment el que estan fent aquesta gent que no tenen perdó de Déu. Res més, una abraçada i tot el meu suport. Benvolgut Jordi, davant d'aquest esperpèntic judici que has de patir, en Minijax i jo volem expressar-te tot el nostre suport, admiració i agraïment. Agraïment per recordar-nos des de la ironia, des del sentit de l'humor, quant de seriosa és la llibertat d'expressió. Força Jordi, tots amb tu. El dilluns 21, el jutjat de Manresa, a instàncies de la Fiscalia, reobre el cas del nostre company Jordi Pessarrodona. Soc la Míriam Nogueras, diputada al Congrés per Junts per Catalunya, i avui, des de Madrid, però amb el cor sempre al nostre país, a Catalunya, t'envio tota la força del món, tota l'energia, tot l'escalf, perquè aquesta batalla la guanyarem. L'hem de guanyar, Jordi, perquè estem al costat bo de la història. Visca Catalunya lliure. Bé, Jordi, el proper dilluns tornarem a viure un nou episodi de la repressió de l'estat espanyol contra els catalans. Aquest cop t'ha tocat a tu. Des de les Borges Blanques et volem donar tot el suport del món i dir-te que estem amb tu. I tal com te vaig dir el mes de gener de l'any passat a Barcelona, ni un pas enrere ens en sortirem. Records. Benvolgut Jordi, t'envio aquest missatge per expressar-te tota la meva solidaritat i donar-te tot el meu suport en un moment complicat en què et toca passar per davant dels tribunals espanyols i això sabem que mai és agradable, però també sabem que ho fem per una causa justa, per la llibertat del nostre poble i per la independència de Catalunya. No passaran, cridava la gent a l'escola Junquedeia de Sant Joan de Vilatorrada en aquell 1 d'octubre que sempre recordarem. Allà estaves tu, i tu també cridaves, i tu també resisties. Molta força, Jordi. No passaran. Bé, Jordi, escolta'm una cosa. Jo t'ho dic com a persona humana dedicada a les tonteries. A veure, l'estat espanyol està molt fotut, molt fotut. Però passa que té molt mala fava, per no dir mala llet, cosa que jo no diria mai. Aleshores, jo el consell és que no t'arronsis gens. Mira, a mi ja saps que em van jutjar
estem a judici per injúries a un munt de gent i al final amb el jutge, el que enjutjava, li vaig dir, quan va ser l'al·legat final, li vaig dir, miri, jo en defensa de la llibertat d'expressió penso arribar fins on sigui necessari, fins on calgui i fins on s'hagi d'arribar. Queda clar? I m'absolen. El meu advocat encara no m'entén. Em van absoldre. Per tant, la lliçó és no arronsar-se mai. Una abraçada, company. Hola Jordi, com saps, molta força, amb el cap ben alt, i si per portar un nas de pallasso et diuen que ets un delinqüent, serem tots delinqüents. I des d'aquí vull manifestar la meva solidaritat total i absoluta amb en Jordi Pessarrodona, que per mi representa tota la bonomia, la simpatia, el sentit de l'humor, la pau, la maduresa d'aquest procés català per la independència. Molta sort, Jordi, molts nassos, perquè això és una qüestió de nassos, i pels nassos guanyarem, Jordi. Aus Deutschland unsere besonders Unterstützung an Jordi Pessarrodona. Wir lassen immer hinter uns, wir kämpfen immer weiter für die Menschenrechte und die Meinungsfreiheit. Also Jordi, molts ànims, estem amb tu i saps que per molt lluny que estiguem, sempre amb vosaltres. Salut i república! Hola Jordi, molts ànims. Hallo Jordi, liebe Grüße aus Stuttgart. Ich wünsche dir für deinen Prozess am Montag alles Liebe, alles Gute, viel Kraft und viel Mut. Té nassos la cosa, Que vagi molt bé, guapo. Ens veiem aviat. السلام عليكم جماعة جوردي بسرودونا. أنا عزيز من بلاد المغرب، أتمنى لكم الكثير من القوات ودعمي لحرية التعبير. Salut et República. Jordi Pessarrodona, nous te souhaitons bon courage pour affronter ce procès infâme dont tu es victime. Espérons que tout ça se termine très vite, que la raison l'emporte et que tu sois acquitté. Visca Catalunya Lliure. Mein Name ist Ralf Streck, ich bin deutscher Journalist und lebe in Baskenland. Ralf Streck naiz, Alemaniako kazetaria naiz eta Euskararia bizi naiz. Wenn in einem Land wie Spanien Menschen verprügelt werden, weil sie über ihre Unabhängigkeit abstimmen wollen und Politiker dafür inhaftiert werden, dass sie dies ermöglicht haben, dann ist die Lage oder dann ist von Demokratie keine Spur. Eri bateko biztanleei pripoitzen basaiei, bere independentzia buruz bozkatu nahi dutelako eta politiko batzuei atxilotzen badira, nahi hori gauzatzeagatik demokraziarik ez dago. Und wenn sogar Clowns in Spanien angeklagt werden, dann ist die Lage wirklich niederschmetternd. Eta gainera, payasoak epaitzen badute, egoera oso larria da. Solidarität mit Jordi Pessarrodona, nire akatasuna Jordi Pessarrodonarekin.